El diumenge, dia 30, de les 7 a les 8 del vespre, es va portar a terme el pessebre vivent de la Pobla de Lillet, aprofitant el bonic entorn de Cal Xeró, era i casa de pagès situada al bell mig del poble. Carrerons i porxos del nucli antic de la vila han anat ampliant el recorregut i el nombre de quadres i millorant la tècnica i el vestuari. Enguany representen una trentena de quadres, tradicionals i bíblics, amb la participació de més de 100 persones, dins del cicle de Nadal que organitzen l'agrupació teatral Els Amics del Romea de la Pobla de Lillet. L'Ateneu de Biar s'ha omplert de gom a gom durant les dues últimes celebracions de la tradicional quina, coneguda amb el nom de Quina Conya, que realitza el poble cada any durant aquestes dates. La primera es va celebrar el dia 15 i l'última el passat dissabte 29. A part dels premis que van de diferents lots de regals fins a un viatge al Carib, el que sobresurt de la quina de Biar és el bon ambient que s'hi crea i la bona predisposició dels concursants a pujar a l'escenari a realitzar proves, algunes de les quals no són aptes per a tímids. Diu fora, president, les boles, falten les boles, veiem la guanyadora. El número 20, el número 20 és la samarreta, tria la samarreta que vulguis. No, ja ens ho passem bé, ja. L'Associació de Dones del Berguedà van presentar dissabte 29 de desembre a les 7 de la tarda el poema de Nadal. La realització d'aquest poema va anar a càrrec del rapsoda Antoni Vilà, l'ambientació musical i el muntatge a càrrec d'Elisenda Martí i Lluís Mas, que han sigut els encarregats durant 8 anys de representar-lo. Aquest any, però, hi ha hagut una incorporació, la de Francesc Espona. En la producció de Josep Maria de Segarra s'hi troba el poema de Nadal aparegut originàriament a l'any 1931. Per la seva vivacitat i força literària hi passen sentiments d'una gran tendresa, quan descriu, per exemple, l'origen de la cançó del noi de la mare, o de denúncia simbolitzant el nostre món cansat de coses velles emmascarades de vernís. I a l'avui vermella en el meu cant, trencant la monotonia del somriure vergonyant, malgrat el vestit impotent i la misèria carnal, malgrat el pensament de màquina i d'asfalt, jo et vull sentir viva i lluent estrella de Nadal esgarrinxant el blau del firmament. És per això que us dono la bona nit, perquè entre tots cerquem l'alegria i l'estrella en l'infinit i el perfum de misteri d'aquest dia. Què us diré de la nit meravellosa si la veu que es vestia de blanc és igual que neu fosa i en el pit s'hi ha fet negre la sang? Però tens el record d'altres dies, que els teus ulls eren nets, transparents, i tot ple de misteris dormies amb el somni enganxat a les dents. Si el despit que se't menja tu acales per somriure a uns paisatges llunyans, veuràs l'àngel, tot neu a les ales, amb la cinta de seda a les mans. Si t'oblides d'avui, de la febre que et priva de viure, que et crema la sang, veuràs la molsa del pessebre amb les figures de fang. Veuràs la muntanya segura, blanca de vents emblanquinats, amb els ulls de criatura completament desentelats. Si et penses caçar l'estrella, no vaiguis baladrejant. Humiteja't la parpella amb 3 llàgrimes d'infant i ajupta fins al temps que eres infant.